Hola, avui us portem una proposta de l'editorial valenciana Mediavaca que porta per títol Warszawa. Warszawa és en polonès Varsòvia, la capital de Polònia. Aquest és un llibre escrit per una autora gràfica que es diu Grazka Lenz. Segurament que Lenz, a l'hora d'idear o de voler fer aquest llibre, es va fer dues preguntes. La primera és que si és possible reconstruir una ciutat a partir d'una sèrie d'objectes, i la segona pregunta és si aquest conjunt d'objectes pot fer reviure les persones que fa anys que van desaparèixer. Per respondre a aquestes dues preguntes, a aquestes dues qüestions, el que va fer Lenz és reunir a un grup d'escriptors veïns de la ciutat de Varsòvia, entre els que hi havia periodistes, poetes, autors de llibres infantils i juvenils, i els va demanar que inventessin un text sobre un carrer, una font, un comerç, un habitatge de Varsòvia i la gent que hi habitava. Perquè recordem que Varsòvia va ser durament bombardejada per l'exèrcit nazi durant la Segona Guerra Mundial i molts dels barris que hi havia aleshores van desaparèixer completament. A part de demanar-los que inventessin un text, Lenz, l'autora del llibre, el que va fer és que cada escriptor va poder escollir una capsa plena d'objectes que formaven part de la col·lecció personal de Lenz. I aquesta capsa d'objectes era la font d'inspiració perquè cada escriptor inventés el seu text. I mireu, si observem el llibre, tot el llibre és el mateix. En una banda hi ha la capsa d'objectes, en aquest cas una capsa de purs abans. Si l'obrim, és una fulla desplegable, podem veure en aquest cas que hi ha cabells i aquesta capsa ha inspirat aquest autor a un petit text. I així és la resta del llibre. En aquest cas, unes pinces per agafar els terrossos de sucre i el text. I a mesura que llegim el llibre, vas agafar una idea de Varsòvia, una proposta una mica diferent per conèixer la ciutat. I fins aquí la proposta d'aquesta setmana. Fins una altra.